Hola, bon dia. Soc en Vadim, soc d'Ucraïna i ara visc a Barcelona. M'agradaria compartir una mica amb vosaltres la meva biografia lingüística. Eh, com, com vaig néixer a Ucraïna, al cor d'Ucraïna, en una ciutat petita, a família ucraïnesa d'Arells. Parlo ucraïnès molt bé, perquè és una llengua materna per a mi. També parlo rus força bé perquè als primers anys de la meva vida Ucraïna era una part d'Unió Soviètica. Doncs, quan vaig estudiar al col·legi, jo vaig aprendre anglès i després continuava amb anglès a la universitat on vaig estudiar. Amb els temps lliure jo viatjava moltíssim als països diferents de tot el món i doncs cada vegada em va ajudar anglès moltíssim. I ara també soc enginyer i professor d'enginyeria. També quan vaig estudiar a la universitat jo tenia molts vincles amb els polonesos i per això vaig aprendre polonès molt ràpid. Ara visc a Barcelona i perquè és la meva ciutat favorita del turisme, de la gent, de la cultura, per la cultura, per la cuina, pel mar i m'agradaria aprendre i conèixer-la molt més, Barcelona. Quan vaig arribar a Barcelona vaig començar a estudiar, a aprendre català i castellà al mateix temps. Però ara estic enriquint el català, el meu català, gràcies a Voluntariat per la Llengua i gràcies a les altres activitats del Consorci. I gràcies a català ara puc entendre portuguès i italià molt bé. I amb això vull continuar la meva biografia lingüística. Gràcies.